Anem fins als estudis de Ràdio Montblanc. Gemma Bufies, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, Eduard. Com estem? T'agrada aquest ritme? Precisament, mira, més quilòmetre zero per tu? Impossible, sí, sí, eh? Sí, sí. M'han agradat molt la Montse Porta i l'Ix Miró. Sí, sí. Han de venir aquí. Han de passar pel micro. Doncs ja ho saps, poder de convocatòria, eh? Aquesta facilitat que tens per portar gent cap a l'estudi, a veure si ben aviat podem conversar una estoneta amb ells. Ara xerrarem de quelcom totalment diferent, eh? A l'àmbit de la música del Camp de Tarragona. Centrem-nos, canviem radicalment de tema i expliquem que d'aquí 3 dies se celebrarà la Nit Europea de la Recerca dedicada a la divulgació científica. I a Tarragona hem de dir que hi ha programades moltíssimes activitats. Sí, sí, efectivament, la Nit Europea de la Recerca és un esdeveniment públic dedicat a la divulgació científica que deies i que té lloc cada any a 300 ciutats de 30 països d'Europa. Normalment la data és fixa, és l'últim divendres del mes de setembre. El que es pretén, com comentaves, doncs és acostar la feina, la tasca que fan investigadors i investigadores al públic de tota mena, al familiar, infantil, a tothom, per tal de donar a conèixer doncs, la recerca i la innovació que fan aquests investigadors. Per parlar d'aquest esdeveniment, hem convidat el vicerrector de Planificació Científica de la Rovira Virgili, Urbano Lorenzo, i la Cristina Mallo, que és la cap d'atenció als mitjans de la mateixa universitat. Benvinguts. Bona tarda. Hola, bona tarda, gràcies. Sí, doncs una mica la pregunta bàsica, genèrica, seria a l'Urbano, eh? Si voleu, o qualsevol dels dos. Què és la Nit Europea de la Recerca? Què hi podem trobar en l'edició d'enguany? La Nit Europea de la Recerca és una oportunitat perquè la nostra ciutat, el nostre entorn, conegui què és el que fem en les universitats. La universitat és com un edifici molt gran, una caixa allà on enviem a estudiar el jovent i sembla que estigui molt allunyat de la ciutat o del nostre dia a dia. I en realitat des d'allà se treballen els científics, treballen molts investigadors que fan ciència que vol tenir aplicació en el dia a dia de les persones. I la Nit de la Recerca precisament és precisament això, és apropar aquesta recerca que es fa a les persones. Uh-huh. A part de la Universitat Rovira Virgili, hi participen diverses institucions, per si les voleu comentar, perquè crec que després les xerrades també estan vinculades a les institucions participants. Sí, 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 és la Rovira Virgili, som l'entitat que coordina, que aquest any tenim, som organitzadors oficials amb subvenció directa des de la Unió Europea, però a més participa l'IAC, participa l'Institut Català de la Química, l'Institut Pere Virgili i l'IFES, que són els que estudien a la prehistòria. I, uh-huh. I també tenen tallers dedicats dins d'aquestes d'aquests 160 investigadors que n'hi haurà, doncs part dels que parlaran seran ells. Esteu vinculats, doncs, amb aquestes 300 ciutats d'Europa. Quin és el vincle? En què us marca? Tot Europa es parla del mateix tema aquest any. Quina vinculació hi ha amb Europa? Des d'Europa se decideix l'eslògan, que és Recerca pel Canvi aquest any, que ja ho va ser l'any passat, i que fa referència, no tant voldria veure jo el canvi climàtic en si mateix, que això en el fons és com treure una mica la responsabilitat de les persones d'això ens està passant i ho hem d'acceptar, sinó més aviat és recerca pel canvi en el sentit del canvi que hem de fer les persones, les empreses, la societat en el nostre dia a dia per precisament revertir aquest canvi. Per exemple, doncs, ens parlaran, una de les activitats que hi haurà serà doncs, un taller sobre insectes, per proposar-nos una nova font de proteïna que actualment s'utilitza molt poc, almenys aquí a Europa, i que probablement serà un aliment del futur i que ens ajudarà a evitar o, diguem-ne, a aturar aquest canvi climàtic. L'acte central, doncs, serà el dia 30 i el dia 1, però també va haver-hi una prèvia, no?, el 24 de setembre. Va tenir una prèvia que, malauradament, va haver de cancel·lar per raons meteorològiques. És una llàstima perquè és una activitat que és molt interessant de fer en ciència experimenta, que està adreçada no només al jovent, sinó a la família, es vol posar a treballar a la família, però, tot i que no la vam poder portar a terme, doncs, bueno, la reprogramarem i probablement la portarem a terme durant la Setmana de la Ciència al novembre. Mm-hmm. Així que els que ja estaven apuntats, no passa res, que l'acabaran fent, que és molt interessant.
Informació doncs, que recordarem també quan sigui el moment. En el marc de tot aquest ventall de propostes que vostès han organitzat, n'hi ha una que a mi em crida especialment l'atenció, però ja és per la proximitat. Altafulla i la figura d'Antoni, de Martí i Franquès. Químic, físic, meteoròleg, botànic, i a més, va donar uns resultats molt precisos sobre la composició de l'aire. Jo estic convençut que si aquest senyor hagués estat d'un altre país, seria conegudíssim i sortiria a totes les enciclopèdies. El que passa és que és de casa nostra i com que som més modestos, no li donem la importància que es mereix. No sé si estan d'acord. Sí, sí, efectivament. I probablement no és que nosaltres no donem la importància que es mereix, sinó que, de fet, fer ciència des d'un racó del món, com dic jo, és molt més difícil. El nostre altaveu està més amagat i costa més arribar-hi o tenir la repercussió que tindrien investigadors en un altre àmbit. Per això no trobo ni molt menys mèrit a Antoni Martí Franquès i de fet, el dia, doncs, efectivament, el dissabte de l'1 d'octubre, el que es farà és fer una recreació teatralitzada amb caràcter didàctic sobre la seva vida i els seus descobriments. I llavors serà una visita a través dels carrers, els palaus del Centre Històric de Tarragona, que tenen relació amb la seva vida i la seva recerca. A més, està de moda tot això de parlar de la composició de l'aire. Ara m'ha vingut al cap l'episodi de males olors que estem patint des de fa unes quantes hores. Ahir potser molt més contundent per aquesta fuita de nafta que hi va haver al polígon sud. Vull dir que fins i tot l'actualitat s'hi pot acabar introduint en xerrades d'aquesta tipologia. Sens dubte l'actualitat pot entrar-hi des de... Ara, per exemple, estàveu parlant dels anuncis. Feia un moment sentíem anuncis de Danone i ens deien que tenien molt d'èxit. I un pensava, bueno, i per què tenen tant d'èxit aquests anuncis? Doncs, bueno, doncs, si aneu al taller que és de Coneix la teva ment, podràs veure com els psicòlegs estimulant la teva percepció, la teva memòria, el llenguatge, les emocions, com saben posar-te un missatge, com saben repetir-te un missatge perquè cali, perquè al final acabis comprant aquell producte. I una mica la finalitat de la ciència ja ho és, això és estudiar, en aquest cas serien els comportaments, per en algun moment trobar-li una aplicació pràctica. I en aquest cas dels gasos que dius, doncs evidentment serà d'actualitat la feina d'aquest senyor. Les activitats emmarcades a la nit de la recerca han començat el 26, ahir, i seran fins al 30. Crec que seria important destacar que els investigadors i investigadores doncs, impartiran xerrades a les escoles i instituts de la demarcació de Tarragona que les hagin sol·licitades. Com es fa aquest procediment? Què fan? Sí, nosaltres el que oferim a les escoles i centres de secundària són una sèrie de xerrades que ofereixen els propis investigadors i ells trien, fan una selecció de les que els interessarien que vinguin a fer als seus centres, ens les demanen i posem en contacte la comunitat investigadora amb els centres de secundària i instituts i des de dilluns, des d'aquest passat dilluns i durant tota la setmana s'estan oferint més de 20 xerrades a diferents llocs de tota la demarcació. Ahir, per exemple, tenim investigadors que van estar a la Sénia fent un taller. Fins i tot ens els han demanat de la província de Barcelona, de Pallejà. La setmana que ve van investigadors nostres a Pallejà. Per tant, és una activitat que cobreix tota aquesta part de públic adolescent, no? I fins als 18 anys, ja que l'acte central de la nit de la recerca està més enfocada a públic familiar. I quina és la resposta que tenen aquest públic? Doncs aquests adolescents es mostren receptius amb la ciència, amb la història, els agrada perquè ho poden entendre, aplicar avui dia. Com és? Jo mateix he participat en xerrades en aquests instituts i la veritat és que és molt engrescador l'arribar allà i trobar-ne que, per ser la imatge que tenen els adolescents de que estan molt en el seu propi món, la veritat és que els interessa molt el que els explica, els interessa el coneixement científic i tenir l'oportunitat d'estimular la seva curiositat i d'estimular el seu esperit científic, doncs és un repte. El dia 30 és l'acte central, és el plat fort d'aquestes jornades i serà la plaça Corsini de Tarragona. No? I diuen que aquest any hi haurà més tallers que mai, amb un total de 40. Abans n'ha comentat alguna cosa, podríem acotar una miqueta? És difícil d'acotar perquè és que en tenim molts i molt variats. Però quan pensa en ciència, pensa en el típic científic amb la seva bata blanca. I precisament hi ha un taller que es diu doncs, Ciència sense bata blanca. I són doncs, filòlegs que el que farien seria
si estiguessin avui escoltant la ràdio, no necessitarien probablement la presentació de quines regions li estem parlant. I quan ha parlat la persona de la Clotxa, doncs li hagués dit que ve de les Terres de l'Ebre. Quan esteu parlant gent d'aquí de Montblanc, us ho identificaria com a Montblanc. I són indetectius del llenguatge, no? Per un exemple, o uns altres que un pensaria que no és ciència en si mateix, però són els tallers de haikus científics, que són aquests poemes breus en 5, 7 i 5 síl·labes que descriuen en un instant, i en aquest cas ho relacionarem doncs, amb la ciència. O també tenim un altre que segur que a Montblanc us agrada molt, sobre el Memory Art, un lloc de taulell que està centrat precisament en l'art medieval, en la vida al voltant de les catedrals i de les esglésies. Així que, digues. No, digues que tinc la sensació que l'hem posat en un compromís així perquè ens en digui ara unes activitats concretes. Jo, mentrestant, ens ho anava explicant, senyor Lorenzo, he fet el xafarder a través d'internet. Perquè he entrat a tarragona.nitdelarecerca.cat, que ofereix tot un ventall de propostes amb el programa, les activitats, els horaris, i a més ens dona informació entorn de aquesta nit europea de la recerca, i crec que el que podríem fer seria compartir l'enllaç directament a les xarxes socials de les 8 emissores que fan possible el programa, per allò que diem tantes vegades, no? Que amb tan sols un clic la gent ràpid se'n pugui fer una idea. Els agraïm que hagin compartit aquests minutets amb nosaltres al carrer Major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona. I per cert, ja afegeixo que en les recomanacions de quilòmetre zero que fem a diari En parlarem d'aquestes propostes que ara hem intentat resumir d'una manera molt breu. Agraïts que hagin acceptat la invitació del programa. Moltes gràcies i esperem trobar-vos a la plaça fent ciència, doncs. Gràcies. A fer ciència. El divendres anirem a la plaça Bursini a fer ciència. Acabem de parlar amb Urbano Lorenzo, que és el vicerrector de Planificació Científica de la URB, i la Cristina Mallo, la cap d'atenció als mitjans d'aquesta mateixa universitat. Gràcies també a la Gemma Bufies.